Hola, Jesús. Com a codirector de l'Experta Universitària en Ètica, per què consideres que ens tenim que matricular en aquesta titulació? Mira, hi ha diverses raons. La primera, perquè en el món social avui dia, amb la tècnica no és suficient. És a dir, que al final tots els procediments responen sempre a un perquè, a una ideologia, i això vol dir que sempre hi ha valors. Les professions i els professionals han de definir i tenir clar a què es comprometen i per què. En segon lloc, perquè també la norma i la llei i els protocols sovint són insuficients. Vull dir que normalment funcionen i responen a les necessitats, però hi ha vegades que un sent que actua injustament aplicant la llei o aplicant una norma de manera rígida. Llavors això és una qüestió de caràcter ètic i també cal revisar. En tercer lloc, perquè això passa especialment quan treballes amb persones vulnerables i això et posa davant del límit de com desenvolupes la tasca. Què vol dir acompanyar? Què vol dir estar al costat? Què vol dir ajudar a prendre decisions amb persones que poden ser dependents o poden estar passant moments molt crítics? Què vol dir cuidar i acompanyar? No? I finalment, perquè en l'exercici professional, per totes aquestes qüestions, apareixen conflictes de valor i també hem d'aprendre a gestionar-los, a resoldre'ls, a abordar-los de manera efectiva, que siguin eficients, diríem, i donen bona solució per la persona amb la que estem treballant i disminueixen el patiment del professional. Per totes aquestes raons, jo crec que fer un postgrau d'ètica és molt important.